Benvinguts. Quart mil·lenni ja està ací, la nostra particular nau del misteri. Amb ell enlairem totes les setmanes en busca d'universos inexplorats, d'enigmes sense resoldre, de misteris que segueixen estant presents a dia d'avui, al nostre segle. Aquesta nit aprofundirem al cosmos lingüístic de la mà d'Abraham Noam Chomsky, conegut lingüista, filòsof i activista nord-americà, precursor de la teoria gramatical generativa. Molt bona nit, senyor Chomsky, és un plaer tindre-la ací. Moltes gràcies, estic molt content d'estar ací. Doncs comencem. Per a que la nostra audiència s'ubique, realitzaré una xicoteta contextualització. La gramàtica generativa neix a finals dels anys 50, a partir de l'estructuralisme americà. D'una banda, es basa en el distribucionalisme de Bloomfield i concretament en les investigacions de Harris, que ja introdueix el concepte de transformació, que d'altra banda sorgeix com a reacció a la lingüística estructural, que vostè, senyor Chomsky, considera inadequada per tres motius. Primerament, perquè es basa en el conductisme. Després, perquè té com a objectiu la classificació d'unitats. I a més, empra un mètode inductiu basat en l'anàlisi d'un corpus d'expressions lingüístiques, a partir de la segmentació en unitats inferiors fins a arribar als constituents mínims. Aleshores, proposa una teoria mentalista, amb la qual intenta descriure el mecanisme innat que trobem a la facultat de la comunicació i del llenguatge, mitjançant un mètode deductiu de base matemàtica, l'àlgebra de Boole. Doncs així, el generativisme comporta el pas d'un model analític com l'estructural, que parteix d'un corpus d'oracions, estableix classificacions, formula regles i determina el funcionament de l'estructura de la llengua, a un model sintàctic, molt més obert. Apareix aleshores el concepte de la gramàtica universal, no? Que és un conjunt de principis i regles i condicions que comparteixen totes les llengües. Aquest concepte constitueix el nucli de la teoria generativista amb la que Noam proposa explicar el procés d'adquisició i ús del llenguatge. Segons aquesta, tots els éssers humans adquireixen de manera natural una llengua qualsevol, perquè disposen d'una gramàtica universal i dels seus mecanismes d'adquisició. Resumint, és un model de gramàtica que té unes normes i principis específics, per a que la persona que parla la llengua pugui comprendre, parlar i produir totes les oracions d'aquesta. No? Sí, jo no ho haguera pogut dir millor. Molt bé. Doncs comencem amb l'entrevista. Ens podries explicar els conceptes de competència lingüística i actuació, a més de les diferències que existeixen entre aquests? D'acord. Per començar, la competència lingüística es configura com el conjunt de coneixements que permeten a un parlant oient produir i entendre un nombre infinit d'oracions i d'establir judicis sobre aquestes, les quals conformen el seu llenguatge. Aquest coneixement és inconscient. Així apareix el concepte de creativitat, que enllaçant a aquesta esfera seria la facultat que posseeixen un parlant per produir i comprendre aquestes oracions encara que no hagi efectuat cap contacte amb elles. Per altra banda, l'actuació lingüística és l'ús real i individual de la llengua en situacions concretes, és a dir, és la conducta lingüística, l'ús que el subjecte fa de la llengua. Està influenciada, per tant, no sols per la competència lingüística, abans esmentada, sinó també per factors culturals i emocionals. Ah, entenc. Doncs aquesta última seria com la versió més pràctica del llenguatge, no? Així és. Doncs passem a la següent pregunta. En què es diferencien gramaticalitat i acceptabilitat? Per a explicar aquests dos conceptes tinc que remetre'm als conceptes abans esmentats. Així, la gramaticalitat ve a ser a la competència i l'acceptabilitat ve a ser a l'actuació. Molt bé. Per a exemplificar-lo, volguera ficar aquesta famosa frase que diu que les idees verdes incolores dormen furiosament. Aquesta és una oració gramaticalment correcta perquè s'adapta a les regles i als principis de la seva llengua, però òbviament té una inacceptabilitat semàntica i sintàctica que fa d'ella una oració incongruent. No té sentit. Exactament. Doncs, en relació a la gramàtica generativista, quins són els components que la conformen?
Bé, 4 podríem dir que són els components que conformen aquesta gramàtica. Ajá. El component lèxic i el component sintàctic vindrien a ser els components generatius de les oracions. I els components lèxic i fonològic serien els components interpretatius de les oracions. Vaig a explicar un poquet, sense entrar en massa detall, cadascú d'ells. El component lèxic vindria a estar format per el que se denomina el lexicon, és a dir, com un diccionari que tot individu té de la seva pròpia llengua. On està recollit tot, no? Tot si una paraula funciona com a verb en una oració, quines són les lletres que el conformen, el seu significat, tot el referent a la paraula. D'acord? En acabant tenim el molt important per a aquesta teoria component sintàctic. En aquest component estaríem parlant de quines coses se fan, de quines són les regles sintàctiques que se fan per a construir les oracions. Així tindríem en un primer moment les regles d'estructura sintàctica, subjecte-predicat, en acabant passaríem a les regles d'inserció de lèxic i amb aquests dos tipus de regles formaríem el que se diu l'estructura profunda de l'oració, és a dir, la seva base. I en acabant podríem utilitzar també, o més bé dit, utilitzem les regles transformacionals. I amb aquestes regles transformacionals el que es fa és, a partir de l'estructura profunda que tenim, fer canvis i donar lloc a diferents oracions, però que totes elles tenen la mateixa estructura profunda. Molt bé. Seria com una altra estructura superficial. Molt bé. I després, referent als components interpretatius, el component fonològic dona idea auditiva de l'oració i el component lèxic dona la interpretació de l'oració. Aquests són bàsicament els components. Doncs, per a finalitzar, quina és la seva posició davant de la formació del llenguatge a les persones? Davant d'aquest punt, jo reprenc la idea que el llenguatge humà és producte d'una facultat innata. De fet, totes les persones, independentment de la seva intel·ligència, del nivell seu intel·lectual o de la seva forma en què han après, aprenen a parlar. És a dir, són capaços de construir una gramàtica i a partir d'ella construir infinitat d'oracions. El llenguatge humà no s'aprèn ni per repetició, imitació o per analogia, sinó que es produeix quan s'activa el mecanisme d'adquisició del llenguatge. El LAD, no? El dispositiu d'adquisició del llenguatge. Exactament. Aquest mecanisme s'activa a partir de l'exposició a les produccions lingüístiques d'altres persones. És a dir, la construcció d'oracions no es basa en l'analogia ni en la imitació, sinó en l'aplicació de les regles i principis que construeixen la gramàtica d'una llengua i que té interioritzada qualsevol parlant. Molt bé, perfecte, jo crec que ha quedat molt clar. Donem per finalitzada l'entrevista i moltíssimes gràcies per vindre al nostre espai i compartir amb nosaltres les meravelles que la seva ment ha sigut capaç de conformar. Esperem tindre'l pront ací una altra volta i ha sigut un plaer. Moltes gràcies a vosaltres per deixar-me estar avui en aquest programa. Espero que hagueu gaudit tant com jo. Us esperem al pròxim programa. S'enlaira la nau del misteri.